des de la terra. Sentim l'energia de l'equinocci. Del canvi. Sentim la tebior. La temperatura moderada. Estem en temps d'equilibri, de trobar el centre. Inhalem des del primer chakra, des de la base de la columna. Fem un recorregut fins al cap, setè chakra, i exhalem molt lentament. Deixem anar el cos. Deixem anar pensaments. I ens plantem en l'aquí, en l'ara, en aquest moment únic, irrepetible. On juntament amb la terra ens acoplarem a la transformació que ens porta a la tardor. Podem començar deixant anar peus, podem tensionar-los a l'inhalar, destensionar-los a l'exhalar. Apretar peus, deixa anar. Farem 3 vegades més. Sense pressa. Apretem bessons. Exhalem bessons. Apretem. Exhalem. Tornem. Tornem. Últim. Ara apretarem les cuixes a l'inhalar i els genolls, malucs, els glutis. Exhalem. Inhalem. Exhalem, deixem anar. Exhalem. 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 Apretem abdominals i lumbars. Exhalem.
Apretem el diafragma. Com si volguéssim tancar la boca de l'estómac. Posem tota l'atenció en el que estem fent. Hem vingut a cuidar-nos. I ara apretarem l'espatlla, el pit, braços, tensionarem a l'inhalar. Tensionem enrere l'espatlla, exhalem. Inhalem pel pit. Apretem mandíbula, gola, podem posar el cap lleugerament cap al coll, apretant. Podem exhalar amb sons guturals per la boca. Respirem pel nas, apretem ulls, mirada, front. Exhalem, deixem anar, relaxem. Tornem. Respirem tot el nostre ser, tota l'aura, l'energia, la removem amb la respiració. Ens resseguim, ens alineem i llisem l'aura, com si ens acariciéssim amb l'inhalar i a l'exhalar. Posem tota l'atenció a la nostra energia, cap a dins, deixa'l fora, deixa-la ahir, deixa el que ha passat aquest matí, les presses, i queda't aquí amb la calma de tu mateixa, de tu mateix. Deixa de projectar-te en un futur incert. Observa com et relaxes quan et quedes aquí. Quan no hi ha res a fer,
res a pensar. Quan et dediques a gaudir de tu, el teu cos, la teva energia, com si juguessis a estar bé. Inhala profund, exhala llarg. I amb la mirada al tercer ull mirarem cap a dins, cap a aquesta pantalla que s'obre en el nostre interior. Podem imaginar, recrear imatges que ens ajudin a treballar-nos. I ens imaginarem a la natura amb una arbreda bonica, amb uns plataners alts, sent la fortalesa del teu arbre. Tu ets un d'ells. Abraça'l i mimetitza't. Sent les arrels profundes. Sent el teu primer chakra, com es desplega i s'arrela. Com s'adapta i va trobant espais a la terra on agafar-se. I la terra es deixa penetrar i ens nodrim. Inhala tots els nutrients de la mare terra, que comença a estar humida. Inhala profunda aquesta humitat. I sent la panxa, on et dipositaràs totes les teves llavors, tota la teva energia. Tot el que vols crear per la primavera. Inhala, omple la panxa de l'energia. Exhala. Omple't de tot allò que vols ser, de que ets en potència. Omple't d'equilibri. De que
aquest equilibri que té ara la Mare Terra. Omple't de yin i de yang. Ves pujant l'energia per aquest tronc que ets cap al diafragma. Sent el filtre del fetge, pàncreas, i neteja bé. Deixa que l'energia passi i netegi. Ves pujant cap al pit i omple't de bones emocions, de ganes, de positivisme, de ganes de transformar-te, d'adaptar-te a aquest canvi. Ser un element harmoniós en la natura. I omple el pit d'energia de la Mare Terra que puja. Dóna força, valentia. Aquesta força que necessites per desprendre't de les fulles. Valentia per transformar-te, per deixar anar. Inhala i puja cap al coll. I sent l'energia com neteja els teus sons, el teu llenguatge. Teva veritat, teva única veritat. Teva singularitat. I elevem l'energia una mica més cap al cap, cap a la cara. L'energia a la mirada, cap a la copa d'aquest arbre que mira cap al cel. I neteja't, prepara't per canviar de pensaments, de maneres. Per sortir de l'estiu i anar cap a dins, per ser més yin
i menys yang i anar cap a dins. I ara respira profund, com respira el vent, i deixa anar tot allò que vulguis deixar anar. Fulles caduques, deixa anar el passat, exhala profund perquè vagi caient tot el que eres. Deixa anar totes les manies. Estem en temps de canvi. Exhala tota la por a la vida, a la mort, la por al canvi, la por a ser tu mateix. Exhala, llibera't. Sent l'energia que es va alleugerint, que pesa menys. Deixa anar tots els problemes. Dedica't a cuidar-te. Deixa anar el fora. Sigues tu, despulla't. Inhala profund i exhala tot el que representes. Tot el personatge. Sigues valent. Desdibuixa't. Ves perdent la identitat. Queda't com un arbre nu, despullat. Com un paper en blanc. I si queda algun rastre de tu, inhala profund i exhala amb ganes. Deixa que et plogui una pluja netejadora i que et netegi, que acabi d'arrossegar tot el que eres.
pluja per la teva corona, cara. És una pluja tèbia de tardor. Espatlla, pit. Sent la frescor tèbia. Com et neteja. Com elimina. Sent com la pluja es converteix en energia brillant. Et vas omplint de llum. I tornes al teu origen. Respira la teva naturalesa.